Moltes gràcies, bon dia. Molt honorable president, honorable consellera, que tornes una mica a les teves arrels garrotxines i olotines, alcalde, diputats al Parlament espanyol, al Senat, el subdelegat del govern central, el delegat del govern, el president del Consell Comarcal, alcaldes i alcaldesses, companys regidors i regidores, diputada provincial també, la família de la Fageda, deixeu-m'ho dir així, Cristóbal, en tu al capdavant i la Carme, i tota la gent d'Olot i de la Garrotxa que avui us heu aplegat aquí per aquesta bona causa. Jo portava unes coses apuntades, però he pensat que no havia de dir res d'això, perquè la veritat és que avui la història es repeteix. Fa 40 anys enrere arriba el Cristóbal Colón aquí, que ve del manicomi de Salt, junt amb el doctor Torrell, no ho dic bé, que no sé si ens acompanya, però en tot cas van a veure l'alcalde Sala i li diuen: escolta, nosaltres hem de fer que això millori i hem de buscar que la gent i les famílies que tenen algun discapacitat, que en aquell moment no es deien discapacitats, es deien locos, que tu has dit un munt de vegades, Cristóbal, doncs, i que evidentment no eren així, Cristóbal sempre em deia una cosa, em deia: mis locos están controlados, los locos que hay por la calle no están controlados. Deies això, no? I la gent que té una discapacitat i les famílies que tenen una discapacitat, en comptes d'estar a casa, tenien un futur. Alcalde, deixa'm un local per començar a treballar amb aquests nens i nenes, nois i noies, que tenen una discapacitat, que estan a casa tancats i que tenen que sortir i sentir-se útils a la societat. Aquest era l'objectiu que en Cristóbal Colón, i ho faig molt genèric, va crear en aquell moment la Fageda. Quant de bé va fer en Cristóbal i el seu equip i els seus equips al llarg d'aquests 40 anys per aquesta gent i per aquestes famílies que tenien gent discapacitada. Aquest canvi de model, vinculat a la Garrotxa. Fent després, més tard, evidentment, la jardineria, les plantacions, els iogurts, i havent de competir en qualsevol marca, en qualsevol multinacional del món, sense dir que era fet en un centre especial de treball. Per la qualitat. I anant a mercat. Si pagaven a 90 dies, 90 dies. Si pagaven a 60, 60. Bé, per què? Perquè en aquell moment les administracions públiques, quan ho portaves les persones a l'hospital, encara cobraves més tard els 90 dies i no podies aguantar-ho. Això era així. President, no sé si ho coneixies, però en tot cas aquesta era una realitat. Avui, 40 anys després, la gent de la Fageda torneu a fer el mateix. Una escola de noves oportunitats, perquè ara comentàvem amb l'alcalde, gairebé 100 nacionalitats hi ha en aquesta ciutat. I per tant hi ha gent que estan, consellera, fora del sistema educatiu, fora del sistema de treball també, i en comptes d'estar pel carrer, o es pot fer això o es pot fer un discurs xenòfob. I aquí s'ha optat per fer això. Per dir, donem-los una nova oportunitat, perquè s'incorporin al món laboral o s'incorporin en el món educatiu. Les dues coses són igual de bones. I què fan? La gent de la cooperativa de la Fageda, amb la Sílvia al capdavant, van a veure l'alcalde Berga i li diuen: escolta, tenim aquest projecte, ens has de donar un espai, ens has de deixar un espai on treballar. Bé, diferents espais, fins a arribar en aquest edifici de la Providència, 1.600 metres quadrats, que l'alcalde, que l'Ajuntament, en sessió plenària, ha posat o cedit durant 35 anys per aquest projecte d'escola de noves oportunitats. Absolutament lloable. Tant de bo hi hagués moltes iniciatives, m'imagino, president, en el conjunt del país, perquè ens estalviaríem molts discursos dels que surten, iríem a l'arrel, a arreglar el problema, que és donar noves oportunitats. Ja ens han passat 243 nois i noies en aquesta escola, doncs precisament perquè o vagin, tu has dit, en el sistema educatiu, o s'incorporin o vagin a fer pràctiques a les escoles. També és veritat que el món empresarial garrotxí sempre hi és, sempre hi sous, sempre hi sous per donar una oportunitat. I molts d'aquests nois i noies s'incorporaran al món laboral de l'empresa garrotxina, que és una empresa molt potent, i moltes tornaran també en el sistema educatiu i segurament tindran un FP o tindran, per què no, una carrera universitària. Tan lloable és una cosa com l'altra.
I això és el que fa aquesta escola. I, Cristóbal, la història se repite. La història es repeteix. Un altre alcalde, en Pep Berga, aquí davant, que per cert avui està d'enhorabona perquè d'aquí poca estona casa el seu fill, i ara jo acabaré perquè si no al final arribarà tard i no pot ser, i jo també us hauré de deixar perquè tinc una altra cosa més, però en tot cas sí que és veritat que la història es repeteix i es repeteix una bona història, una història que ha de ser també d'èxit com ho és, ho ha set i ho és i ho continuarà sent la cooperativa La Fageda. Davant d'això què podem fer nosaltres? Només donar-vos tot el suport del món. Amb la Sílvia hem arribat a un acord, un conveni de 3 anys, 25, 26, 27, que la Diputació hi serem per ajudar precisament a arrencar aquest projecte. I no ens heu de donar les gràcies, us els hem de donar nosaltres a vosaltres per aquesta feina meravellosa que feu. Tant de bo sigui una història durant molts anys d'èxit i